Bueno, pues nos hablará ahora Nuria Marín Casas, que nos hablará de la importancia que tienen los ayuntamientos para acercar el derecho a morir dignamente a la ciudadanía. Nuria es licenciada en Geografía e Historia, Historia del Arte por la Universidad de Barcelona. Su actividad profesional se ha desarrollado y se desarrolla en el ámbito de la docencia, en la educación secundaria. Es miembro del sindicato USTEC-STEX y miembro del Ateneo Popular de Ponent y de Unión Cultural. Es concejal por el Grupo Municipal de Esquerra Republicana de Cataluña, Avancen, de la Paeria de Lleida. Endavant. Bé, quiero agradecer ante todo a las asociaciones que realizan la labor de divulgación y sensibilización respecto al derecho a morir dignamente. Os agradecemos vuestra existencia y vuestra valentía. Sobre todo, hemos de agradecerles el haber llevado a la agenda política quizás el ejercicio de libertad más importante de nuestras vidas, decidir cómo queremos morir. Proverò a parlare un pochino in italiano. Voglio ringraziare tutte le associazioni che portano avanti le battaglie per il riconoscimento di una morte dignitosa. La libertà di scelta individuale per quel che concerne in fine vita è importante. Grazie per il loro impegno politico e verso la società e per il vostro coraggio. Un peu en français et finito. Je veux remercier toutes les associations pour la diffusion et la sensibilisation vers le droit à mourir dignement. Vous avez mis les plus grands exercices de liberté d'un personne décider comme il veut mourir dans l'ordre du jour des politiques et la société. Comme ja vaig fer, quan l'Associació pel dret a morir dignament va presentar la moció a la Paeria de Lleida, vam agrair a l'associació la seva existència, la seva valentia. Hem d'agrair-li la seva tasca de divulgació i sensibilització, sobretot pel que deia fins ara, perquè ha posat a l'agenda política com volem gestionar potser l'exercici de llibertat més important de les nostres vides, com volem morir. I quin és el paper dels ajuntaments o quina és la importància dels ajuntaments? Bé, com no ens cansem de dir, els ajuntaments és l'administració més propera a la ciutadania. És cert, clar, la ciutadania s'adreça a l'Ajuntament perquè és el seu espai de confort, és on vol poder desenvolupar el seu projecte de vida fàcil, com deia l'alcaldessa de Figueres, fàcil, i on vol ser feliç. S'adreça a l'Ajuntament per fer les activitats més quotidianes, per demanar els permisos d'obres, per fer els tràmits per a la seva activitat professional, és a dir, les coses més quotidianes. Si s'adreça a l'Ajuntament per fer aquestes activitats tan quotidianes, com no s'ha d'adreçar a l'Ajuntament perquè l'acompanyi, perquè l'ajudi a l'hora de prendre les decisions més importants de la seva vida, com si els ajudem a casar-los, o com deia l'alcaldessa, els donem la fe de vida, com no els hem d'ajudar a acompanyar-los, a estar propers amb ells en aquesta decisió. En aquesta tasca, jo crec que és aquesta tasca d'acompanyament, o vaja, aquesta perspectiva d'acompanyament en el morir dignament, on l'Ajuntament hi té molt a fer i on és molt important. Per això és tan important la formació dels treballadors i les treballadores que estan en el dia a dia a la vora de la ciutadania. Sobretot les treballadores socials i les educadores socials. Pensem, per exemple, ja ha sortit al matí, a risc de repetir-me, però sí que volia fer un incís, el fet que ens repetim potser vol dir que estem tots d'acord, és una bona notícia. Deia que, per exemple, si pensem en el personal que fa atenció domiciliària, és molt important que estigui format en aquests temes, perquè són els que estan més propers en la quotidianitat de les persones a les que estan ajudant i a les que estan donant suport. Per tant, és molt important que estiguin formades en tota la temàtica que gira a l'entorn de l'exercici de la llibertat nostra a decidir com volem morir. Però, tot i aquesta feina que s'ha de fer, de divulgació, de fer campanyes, jo diria que els ajuntaments o nosaltres,
pensem que els ajuntaments també són educadors. I en aquest sentit, la tasca de divulgació, que és el com puc fer la declaració de voluntats anticipades, on la puc fer, per tant, per posar un exemple, aquesta tasca de divulgació que fem en coordinació amb les escoles, amb els instituts, de cara a altres temes, doncs és molt important, com pugui ser la prevenció per la drogodependència, una sexualitat sana, la no discriminació per raó de sexe, és important que es comenci a fer també en els centres educatius, ja s'ha dit també al matí, però és important que es faci aquesta tasca des del punt de vista educador a tota la societat, però també molt especialment als nostres joves, que es comencin a plantejar i que es comencin, ja sé que és molt dur de dir-ho, però també s'han de començar a enfrontar a la mort, perquè tots ens hi haurem d'enfrontar un dia o altre. I pensem també com fer tacadoli a les associacions de veïns, implicar les associacions de veïns, les llars de jubilats, que també s'ha dit, però anar fent tots aquests... podem col·laborar els ajuntaments fent tasques de monitoratge, fent com es fa en altres temes, doncs fent tots els documents pedagògics, el suport pedagògic, els programes pedagògics, etcètera, etcètera, etcètera. És una tasca molt important que la podem fer, que l'hem d'assumir per responsabilitat amb la ciutadania. I per acabar, perquè no em vull allargar massa, si hem dit que hem de posar la vida fàcil a la ciutadania, doncs ho hem de fer també en una decisió tan important com és aquesta. I és evident que estem plenament d'acord i donem suport i instarem al Parlament i allà on faci falta perquè es pugui fer, com deia l'alcaldessa de Figueres, des dels ajuntaments, si podem casar, doncs també és normal que puguem tenir aquestes competències per poder posar a l'abast i no fer tan farragós un tràmit que de per si ja és prou dolorós o ja és prou dur. Fem-ho fàcil. I res més. Jo diria que hem d'acompanyar, hem de recolzar, que ens queda molta feina a fer, hem d'acompanyar la ciutadania, hem d'acompanyar el Parlament, ens queda molta feina a fer, però és evident que, i pel que s'ha vist, perquè tots coincidim, és evident que als ajuntaments ens tindreu sempre al costat. Gràcies. Demà ara la paraula a Jesús Usillos Gutiérrez.